Buenos lots. Dia 1 de gener anàvem cap a Notting Hill. Els carrers estan desèrticos, com veus. Silent Hill. Sí, és que a part d'això fa un pot de fred. Res, anem a aprofitar que no hi ha molta gent avui per veure un poc els puestos més icònics i res, aniré gravant a poc. Jo sóc... Vale, bona gent, anem a dinar. Bueno, aquest noodle lo tenim que provar, és que res, no veig després.